Vinga, som-hi! Hola a tothom! Benvinguts i benvingudes a un nou programa del Vèrtex. Què tal? Bona nit, Jordi Cobo, com anem? Bona nit, Biel Roquet, de nou aquí al Vèrtex, després d'un gran premi d'Àustria que ens ha agradat moltíssim. A mi personalment m'ha agradat molt i aviam, ara ho comentarem. Està aquí el fanboy. Ho comentarem no amb el Rubén Gómez, no amb l'Aitor Casafont, que no ens poden acompanyar aquesta setmana. Portem una mala ratxa, però bé, què hi farem? Algun dia tornarem a coincidir tots quatre. Però, Fuera, però, però, fuera. però... Ho dius? No res, només els estava dedicant unes paraules d'amor. No els tenim a ells, però, com dèiem ara a xarxes fa una estona, aquesta setmana, ja ho comentarem després, mogudet a nivell de mercato de Fórmula 1 i nosaltres també hem volgut fitxar, nosaltres també hem volgut signar un contracte i a partir d'ara i per aquesta segona meitat de la temporada regularment, molt sovint ens acompanyarà la Diana Morena als programes del Vèrtex, sovint, gairebé cada setmana o cada setmana. Ho anirem veient, en tot cas. Diana, què tal? Bona nit. Bona nit, què tal? Tornada i benvinguda, en els dos casos, perquè ja te'n tenia de convidada al principi de temporada. Sí, ja fa uns mesos, a l'abril més o menys, però bueno, ara el rol és una mica diferent. També l'agafo amb més ganes, ja no tant per parlar de lo que jo faig fora de la Fórmula 1, sinó ja només per comentar les curses, que em ve molt de gust. És un somni des de petiteta, xapa el Vèrtex? Efectivament, des que tinc consciència. Jo m'aixecava pels matins i deia, Antonio Lobato no, jo vull estar amb el Vèrtex. Exacte, amb la bona gent. Entrem en matèria, si us sembla, Jordi, Diana, per comentar aquest Gran Premi d'Àustria, en el qual tu deies ara, Jordi, que tu vas passar molt bé, i et va agradar molt, i això no és per cap altre motiu, sinó per la victòria un altre cop dominant, per la victòria un altre cop, per la pallissa, més aviat podríem dir, de Max Verstappen en aquest circuit del Red Bull Ring per segona setmana consecutiva, victòria més que dominant de l'holandès. Així és, i està en el millor moment de la seva carrera esportiva, en un any en què tot li està sortint bé, en el que l'únic problema que ha tingut va ser a Bakú i va acabar abandonant la cursa, però la resta ho està fent tot bé, i sembla mentida, no? Sembla mentida que en menys d'un any s'hagin canviat els papers Lewis Hamilton i Max Verstappen. L'any passat teníem un Hamilton autoritari pràcticament i aquest any sembla que té tota la pinta d'invertir-se la tendència. No vull ser gafe perquè tots ja coneixeu la meva devoció cap a Max Verstappen, però de moment bastant satisfet amb el que està passant en aquest Mundial. Pot ser gafe, que si no serà molt avorrit. Max Bueno, Verstappen domina Hamilton. aviam, És que jo, és el que estàs dient ara, Diana, que pot ser molt avorrit si no... Si Mercedes no aconsegueix retallar una miqueta pot ser molt avorrit, perquè el que hem vist des de fa 4 curses, des del Paul Ricard cap aquí, Bakú no, Bakú una mica a banda, no? Aquestes 3 últimes curses, sobretot les dues d'Àustria, en què Red Bull ha tret autèntica salvatjada de temps a tota la resta, no només a Mercedes. Seria interessant pel campionat que o Red Bull no es trobés tan còmode en tots els circuits o que Mercedes espavilés una mica en termes generals. Perquè si aquests últims anys estàvem cansats de veure Mercedes guanyar any rere any, cursa rere cursa, sí, enguany està molt bé tenir aquest canvi, però plantar-se una segona meitat del Mundial on més o menys tot està bastant clar, tampoc era el que desitjàvem a principi de temporada. Fos de color blau o fos de color negre el cotxe. Ens queixem per tot. sí, Que no, això Sí. m'enganyava sempre molt bé. Home, som és uns l'esport amargats. nacional. Som, És som, l'esport nacional. sí, som uns amargats que no agraïm res. Jo crec que bé, sí, no, ningú volia un domini aclaparador per part de cap dels dos pilots, i tot i que la primera meitat de la temporada o el primer terç de la temporada, perquè clar, tenim tantes curses aquest any que sembla mentida que només portem poc més d'un terç. 23 en teníem, no recordo ara mateix si n'ha acabat caient alguna i encara en tenim 23. Jo diria que sí, veritat? Encara en tenim 23, sí. Encara sí, eh? Perquè va caure a Turquia, però l'han tornat a posar, va caure a Canadà i la van... Sí, jo crec que sí.
Sí, Exacte. van treure Canadà per posar Turquia va caure però Turquia ha tornat a entrar, així que seguim amb 23 i a part d'això les dues que hem fet a Àustria, que també aquest és un factor que s'ha de tenir en compte quan ara parlàvem del domini de Max Verstappen, és que clar, Red Bull ha demostrat que és millor cotxe que Mercedes i Àustria és circuit predilecte de Max Verstappen, és a dir, quan es va anunciar que hi hauria doble cursa a Àustria, tothom s'imaginava que Max Verstappen com a mínim s'enduria una de les dues i la segona ja dependria d'ell, i si la primera va ser domini aclaparador, aquesta ha sigut increïble, és a dir, és el seu primer gran slam o gran xelem, com li vulgueu dir, ha guanyat liderant... Gran xelem. Com vulgueu dir-li. Aquí som de gran xelem. Aquí som de gran xelem, d'acord. Doncs és el seu primer gran xelem, va guanyar des de la pole. Recordem que això, gran xelem és fer pole position, guanyar, dominar totes les voltes i fer volta ràpida. Sí, no? És domini absolut. També compten la ronda de lliures? No, només en cursa. No. I clar, o sigui, tu veus això i dius tindrem un campionat avorrit? No, perquè estem parlant de Lewis Hamilton i estem parlant de Mercedes. No se'ls ha de donar per morts encara quan no portem ni la primera meitat de la temporada. No seria la primera vegada que remunten una distància inclús superior en la classificació, així que escolta, de moment els que som fans de Max Verstappen ho hem de gaudir i aviam què ens depararà el futur. Sí que és cert, m'agrada que digués això, que no els hem de descartar. Aquí tenim segurament dues interpretacions. Per una banda, Mercedes ha dit que no desenvoluparà més el seu cotxe, que ja ha aturat el desenvolupament, però que aquelles millores que tenia ja planejades les seguirà portant. Per tant, no renuncien a les següents curses a intentar fer passos endavant. Ara bé, tenen molt clar que tal com pinta enguany, potser els val la pena centrar-se en l'any vinent. Llavors aquí suposo que Mercedes intentarà veure fins quan li val la pena seguir apretant per enguany. És el que ens marcarà al final del Mundial. No penso que el deixin de desenvolupar, o sigui, el que digui Toto Wolff em sembla molt bé i en part jo crec que també està fent una miqueta de troleo, perquè si ara agafen i diuen que no paren, que sí, que el segueixen desenvolupant, de sobte passa que el cotxe no evoluciona, queda fatal, en canvi si diuen que no l'estan desenvolupant i tiren, doncs bueno, encara guanyaran o arrascaran algun comentari positiu, però no hem d'oblidar que aquest és l'últim any de l'era híbrida. Per tant, queda molt bé com a estadística dir que Mercedes va guanyar tot durant l'era híbrida. I dir que va guanyar tot menys un, a la història de la Fórmula 1 queda tan bé. Per tant, no crec que deixin de guanyar o deixin de lluitar-ho tant menys. No és ben bé el canvi d'era híbrida, però sí que des del 2014 és el canvi més gran que haurem tingut. Recordem que el 2017 sí que es va produir una reconfiguració aerodinàmica, però una línia bastant més continuista que no la que tindrem ara, que és totalment rupturista. Però sí, està clar que si Mercedes pot aconseguir un altre Mundial seguit, evidentment ho intentaran. I és el que dic jo, crec que fins al punt que ells vegin que els hi val la pena seguir apretant, perquè jo crec que hi haurà un moment que diran que no ens val la pena. No ens val la pena treballar ara per tirar-ho a la brossa i no avançar coses que podrien tenir avançades. Jo estic d'acord amb el que diu la Diana. Tot el que digui Toto Wolff ara no em serveix de molt. Si ho diu d'aquí a 7 o 8 curses, llavors ja sí que m'ho crec. Si la situació segueix igual, doncs si Toto Wolff ho diu quan haguem arribat, jo què sé, a Monza o a Sochi o algun circuit d'aquests, doncs sí, la paraula de Toto Wolff anirà a missa, però fins aleshores encara no m'ho creuré. I més tenint en compte que normalment, tradicionalment, les segones parts de campionat també per configuracions de circuits acostumen a afavorir molt a Mercedes, així que no crec que donin encara, no crec que tirin la tovallola de moment i endavant, és a dir, que ho intentin. Jo crec que la Fórmula 1 agrairà que no es rendeixin tant d'hora. Qui ens ho hauria de dir, Qui ens ho hauria de dir fa un any esperant que Mercedes no es rendeixi d'hora per tenir un Mundial interessant. Ho estic gaudint moltíssim, jo. Fa un any i fa 5 curses, perquè això va començar a Mònaco. Jo recordo al principi de temporada que ja es deia, bueno, ja està, Hamilton ja domina, jo estava entre aquestes persones, i de sobte ha sigut un canvi radical. Muy agradecido.
però bueno. Per molt que ens agradi Àustria com a circuit i com a cap de setmana de Gran Premi, a més vam tenir les grades plenes amb tota aquella munió de gent de color taronja donant suport a Max Verstappen, que preciós, no?, escoltar. A mi la quali em va encantar anar escoltant a cada pas de Verstappen en volta ràpida com les grades rugien. O sigui, això em va semblar acollonant i que es trobava molt a faltar. Però el que deia, Àustria també, aquesta bombolla de 2 setmanes allà i haver vist un domini de Red Bull totalment absolut, crec que ens ha fet mal i ens està enganyant. Crec que ens està fent canviar la percepció de la realitat, perquè el que diu molta gent, en principi, Silverstone ha de ser tot o res per Mercedes. I si Silverstone va bé per Mercedes, encara hi ha Mundial. Si a Silverstone Red Bull torna a menjar la torrada a Mercedes, preocupem-nos. Llavors, venint d'aquest Red Bull Ring, que va tan bé a Red Bull, que no va tan bé a Mercedes, i on hem vist els dominis que hem vist de Max Verstappen, segurament tenim aquesta distorsió de la realitat i caldrà esperar doncs, el proper Gran Premi d'aquí 2 setmanes, que per cert, recordem que és el primer que veurem el nou format de classificació. Espero que sigui el primer i l'últim. No, et queden 2 minuts. En quedaran 2 més, fill meu. Però jo espero que els hi surti tan malament l'invent que no vulguin tornar a repetir. Res. Aprovar. A mi em sembla bé que es provi. No. Hi ha coses que si funcionen millor no tocar-les. La innovació, el progrés, la modernitat, Cobo. Ets un carca. Efectivament és un boomer. Mira, ara mateix trobo un molt a falta de l'Aitor perquè sé que estaria amb mi en aquest cantó de la discussió. En aquest sentit, sí. Doncs, bon fitxatge el de la Diana. No, malament, doncs. Però bé, parlàvem d'això, parlàvem de Red Bull, que vam tenir una mica la cara i la creu, no? Si la cara és Max Verstappen, la creu va ser Checo Pérez, que probablement va ser, no sé si us atreviríeu a dir el que diré jo ara, però la seva pitjor cursa des d'aquesta Red Bull, per expectatives fallides i també per com la cursa que va tenir, bàsicament. Sí, en general, per la forma també de fer la cursa, o sigui, els 2 atacs o les circumstàncies que va tenir amb Leclerc, a mi no són de pilot de Red Bull. Són de pilot de mitja graella, darrere. Jo crec que es va posar massa nerviós per haver perdut la posició tan aviat en la cursa, no? En la primera i en l'única rellançada que va haver-hi, després del safety car de l'inici. I jo crec que el fet d'haver perdut tantes posicions i de no haver recuperat com jo crec que esperava recuperar-les el va portar a fer dues maniobres més que discutibles, més sancionables sens dubte que la que va patir ell. Va culpar molt ella a Norris de les entrevistes, cosa que a mi personalment no em va agradar gens, perquè quan tu mateix has estat penalitzat per una acció doblement, Norris li va dir que li havia arruïnat la cursa i ves com, a veure, que sembla una mica... No, a mi em sembla un incident de cursa. I és que... Norris, no? Sí, el de Norris. Sí, totalment. Em sembla un incident de cursa. Cert és que Pérez no té tot l'espai del món per continuar, però quan vas per fora tens res de perdre, quan vas en paral·lel. I Norris, diguéssim que no arriba... O sigui, hagués estat mala intenció de Norris o hagués estat completament culpa de Norris si Norris arriba a posar el cantó esquerre del monoplaça a les rodes tocant gairebé a la sorra, a grava, però en aquest cas és que crec que no va arribar a trepitjar ni la zona verda. I es va quedar al piano, diria. Per tant, no li cap el cotxe sencer a Checo a dins la pista, però tampoc t'està fent fora com ell va fer, o com ell sí que va fer amb Charles Leclerc. Llavors, sí, en definitiva, sí, és la pitjor cursa de Checo amb Red Bull. Ja venia d'una cursa al cap de setmana anterior que tampoc era la millor. Ara dèiem, no? Un circuit que segurament és dels que millor va Red Bull en tot el Mundial. Hem vist el domini de Verstappen. Checo no ha fet podi en cap de les 2 curses, sigui pel que sigui, sigui un all o una ceba, és igual. Però no ha aconseguit fer podi en cap de les 2 curses, tot i classificar molt bé el dissabte. Sí. I classificar molt bé el dissabte, que això ho hem de tenir en compte. Però diumenge se li va girar la cursa a la tercera volta o a la quarta, quan va acabar el safety car,
i ja està. I aquí ja va perdre el nord i no va aconseguir concentrar-se en tota la resta de la cursa. Però se li va girar perquè hi va voler. És el que deies tu. No és que no fos el moment de fer l'avançament, jo crec que un pilot ho ha de provar sempre. Però quan és evident que per fora, com estaves dient també, ara mateix no passaràs, frena un moment i ho provaràs a la següent. Paciència, en definitiva és el que li va faltar a Checo Pérez. Que jo crec que realment, clar, o sigui, és el que tu deies, Biel, per un motiu o per un altre no ha pogut fer els dos podis a Àustria, però aquí sí que com a mínim esperàvem que, aviam, la seva posició final en cursa tampoc és dolenta i de fet jo crec que el van sancionar poc perquè amb 2 sancions de 5 segons cadascuna, clar, són 10 segons i tenint en compte que el Red Bull Ring, si tens un Red Bull vas amb molt millor ritme que no pas els teus contrincants, doncs clar, segueixes quedant per davant de Leclerc, evidentment. O sigui, en aquest cas les sancions a Leclerc li devien sentir molt poc, tenint en compte que Leclerc potser tenia opcions de fer millor resultat en cursa. I no sé, veurem si Checo segueix una mica en la línia ascendent que el veiem fins ara, no crec que això hagi de ser un punt d'inflexió per ell, però sí que és realment un mal episodi en la seva trajectòria a Red Bull. L'incident amb Norris el va treure de cursa mentalment i ja està, crec que no cal buscar més explicacions o fer-nos o lligar-nos la manta al cap. Crec que és això. Vull dir, de sobre està demostrat que Checo és top 5 de carreristes de la graella. Ja està. Un mal dia el pot tenir tothom. Sí. Bueno, sí que amb les penalitzacions del que comentava el Cobo, jo no crec que la primera de Norris fos de 5 segons, ni molt menys. I encara menys de 2 punts del carnet, o sigui, de la llicència. En canvi, crec que la segona de Checo Pérez, o sigui, bueno, vull dir, si juntem les dues, no? El fet que sigui reincident sí que dona que sigui una penalització molt més forta. O sigui, no em pots comparar la primera de Norris amb que 2 vegades facis fora el mateix pilot. I, bueno, les penalitzacions d'aquest Gran Premi van ser un cachondeo, per tant. Van tenir feina els comissaris, Déu-n'hi-do. Per una banda, vam tenir el domini de Red Bull, el domini de Max Verstappen aplastant, però per l'altra, Lewis Hamilton no va acabar d'estar fi, va estar bastant apagadot tot el cap de setmana, no va fer la seva millor quali, no va fer la seva millor cursa ni molt menys, cert és que va tenir alguns petits danys al Mercedes. A l'altra banda, Valtteri Bottas segurament és dels caps de setmana més sòlids que ha fet aquest Mundial i de fet sempre se li dona bé al Red Bull Ring. Un Mercedes un altre cop una mica bastant desubicat aquest cap de setmana, que quan Hamilton no està bé és quan més pateix. També s'ha de dir, quan hem vist el Hamilton més fluix aquesta temporada, Bottas com a mínim ha aconseguit donar una mica la cara. Recordem Mónaco. Hamilton perdut tot el cap de setmana i Bottas, si no hagués sigut pel problema als box, molt probablement hagués fet podi. Realment... Digues. No, anava a dir això, que dic, realment és un cap de setmana molt positiu per Valtteri Bottas després d'haver fet una classificació sense més ni menys, és a dir, 5è, i no esperàvem gran cosa d'ell, però va saber aprofitar els errors dels pilots que tenia al davant seu, va poder aguantar a Norris, que no esperàvem que aguantés a Norris, perquè Norris venia amb molt bon ritme a final de cursa i va ser capaç d'aguantar-li i en definitiva jo crec que un resultat del que Valtteri Bottas pot estar bastant orgullós. Realment si cada cap de setmana fèiem la comparació entre els segons pilots de Red Bull i de Mercedes i elogiàvem tant a Checo Pérez, jo crec que és just elogiar a Valtteri Bottas per una cursa més que correcta, crec. Sí, i jo crec que aquesta setmana ha fet el que tothom li va recriminar que no fes a Bakú, és quan ell falla tu has d'estar perquè has de donar punts a l'equip. Aleshores aquesta setmana ell ho ha fet. Per tant, crec que també el cap de setmana, amb tot el jareo que hi havia, que estava havent que Hamilton renova, que potser puja Russell, doncs no sé si la decisió estarà presa ja o no, potser després en parlem, però crec que també ha sigut una bona manera de Bottas de dir, bueno, jo puc fer-ho també. Sí, costa veure Bottas reivindicant-se, però crec que aquest cap de setmana és una reivindicació. No sé si que pugui justificar continuar o no, però com a mínim aconseguir apaivagar una mica els rumors
i les veus crítiques de que havia de ser canvi a mitja temporada. Crec que Bottas ha d'acabar la temporada, crec que pot fer coses encara. Per l'any que ve, jo crec que no, ja en parlarem després. Però bé, crec que és el paper que s'ha d'esperar d'ell, d'un segon pilot que porti punts a l'equip, i és el que ha fet aquest cap de setmana sense cap mena de dubte. Hamilton, no ho sé, ja el vam veure incòmode per ràdio també tota la cursa, preguntant molt, sempre es queixa dels pneumàtics, però quan realment no va bé encara es queixa més, com va ser el cas. Jo crec que Hamilton comença a ser conscient de que la cosa està peluda. A ser conscient, és un context en què no s'hi ha trobat des de no sé quants anys fa. Va dir des del 2013, no? Perquè tampoc va lluitar pel Mundial. 2018, la primera meitat de la temporada, tenia més distància amb Vettel i va ser capaç de remuntar. Doncs sí. Per tant, jo crec que encara no s'ha rendit perquè és Hamilton. Mira, amb 10 anys s'hi ha trobat 2 o 3 cops, per dir-ho així. Clar, i sap que és possible remuntar-ho, perquè, clar, tenint tantes curses aquest any, doncs, què no és possible? Sí, però el que passa és que ara mateix, el 2018 segurament Mercedes i Ferrari van... O sigui, diguéssim que la tònica es va anar mantenint la primera part de la temporada. Enguany han començat molt a la mateixa alçada, però crec que estan veient des de Mercedes com Red Bull està cada cop progressant més i que ells estaran quedant endarrere. Crec que pot ser una diferència tenint en compte amb el 2018, que no és que Ferrari comencés a marxar. Poc. Realment no sé què dir-te, és que clar, sembla una història que ja ens coneixem, però que pot sortir en moltes direccions. Potser Red Bull no afluixa i veiem una dominació espectacular d'aquí fins a final de temporada. Potser Mercedes s'aproxima. No ho sabem realment, i jo crec que és el gran atractiu d'aquest any, que potser, tot i que ara sembli que en la primera meitat de la temporada tot està bastant estable, d'alguna forma, recordem que Mercedes a principis de temporada va aconseguir victòries consecutives, actuacions bones. Jo crec que és qüestió que tornin a trobar una mica la tecla, i un cop la trobin, aviam com competeixen. És que és això, o sigui, siguem conscients de com de distorsionador és o han estat aquests 2 caps de setmana. Recordem que Hamilton va tenir el millor inici de la seva carrera enguany. És veritat, se m'havia oblidat. Sí. Recordem-ho, clar. Després et trobes amb 5 victòries consecutives de Red Bull, doncs 5 o 4? 5. 5, no? 5. 3 de Verstappen. 5 de sense comptar... Sí. Però en 5 victòries consecutives de Red Bull, doncs clar, això també ajuda a canviar la perspectiva, evidentment, com no pot ser d'una altra manera. Però jo a Hamilton he de dir que no el veig ara tan incòmode com potser el podia veure fa 2 curses, més o menys. Ara, per exemple, no el veig queixar-se tant per la ràdio, fins i tot li va dir un piropo a Norris, cosa que a mi em va sorprendre moltíssim. No sé, el veig... No diria còmode de que bé que tingui competició, però bueno, sí que no està tan deprimit com potser després de Mònaco, que va estar queixant-se de tot. Ara és com més, bueno... És veritat. El veig més com que ha assumit la situació i ha fet el canvi de xip i potser ho lluita. Jordi, fins ara tenim alguns comentaris a Twitch, veritat? Així és, ja ens han arribat els primers comentaris de la retransmissió a través de Twitch. La Nova Dieva que ens saluda, dona la benvinguda a Diana. Es queixava també del que comentàvem abans dels formats el nou format que tindrem a Silverstone. Diu que per l'aficionat, que diu que està amb el que deia jo, que ella no podrà veure moltes de les qualis i dels sprints qualifyings. Més endavant, el Gerard... Jo sí. Sí. El Gerard TRB98 comentant sobre el fet de Checo que Estiria va ser per l'estratègia. Sí, exactament. Jo crec que a Checo li passa això, no? Que excepte Bakú, podríem dir, no ha tingut un cap de setmana que diguéssim tot perfecte, probablement Bakú i França, aquests 2 que va aconseguir podis, però sempre li ha fallat alguna coseta, sempre ha estat a un passet de
de la perfecció. Tot això, la nova dia complementa que Checo Pérez es va queixar tant quan li va fer Norris que ell ho va fer encara pitjor amb Leclerc, que opina que la primera sanció estava bé, però que per reiteració la segona hauria de ser una mica més severa. Potser, clar, jo li hauria posat 10 segons, per exemple. No, si no ho contempla el reglament, no s'ho poden treure de la màniga. No, clar, però és que... Se l'han fet aquesta setmana com han volgut, perquè el que va passar també a la quali, que al final, bueno, quan Vettel va blocar a Alonso, al final va pringar només ell, però haurien hagut de pringar tots, començant des de Sainz fins a Vettel, i especialment Bottas, sobretot perquè Massi va dir, amb reglament en mà, això no ho podeu fer. No va pringar ningú. O sigui, bueno, va pringar Vettel, i perquè va ser qui va sortir a la càmera, diguéssim, a la foto. Sí. El reglament en mà no pot ser cada 10 segons, però, bueno, hem vist que el reglament l'interpreten depèn de quins siguin els comissaris i comissàries, per tant, podrien haver-ho fet. Sí. O una black and white flag, no sé, alguna cosa. Sí. A mi em va servir... És que no va servir d'absolutament res. Leclerc va perdre. Clar, va sortir perdent, sí. La nova dieva també ens diu bona estratègia de Mercedes de deixar que Bottas passés a Hamilton, perquè si no Norris se'ls menjava tots dos, i aprofitant aquest comentari, parlant de Norris, un altre cap de setmana que torna a acabar a top 5, un altre podi de Lando Norris, confirmant-se ja no només com un bon inici de temporada, sinó que ara està progressant a grans passes i no crec que ja torni a invertir-se la tendència. Jo ho vaig avisar, crec que va ser a Mònaco, que no m'esperava veure Norris darrere de Ricciardo en el que acaba la temporada, i cada gran premi que passa em reafirmo amb aquella frase. No sé si a nivell de... No sé, o sigui, no parlo a nivell de qualitat, perquè això és discutible, tot i que podria ser, però a nivell d'estat de forma, sens dubte, top 3 d'aquesta temporada, però sens dubte. Inclús potser podria dir top 2 després de Verstappen. No. I potser millor que Hamilton. No. A nivell de rendiment, Blasfèmia. A nivell de rendiment, no de qualitat. Blasfèmia. A nivell de rendiment i no qualitat. Jo crec que sembla. Jo crec que és massa arribar fins a aquest punt. O sigui, sí, de fet, sí. A nivell de rendiment? Sí. A nivell de rendiment, qui està millor que Norris? O sigui, qui està millor que Norris a part de Verstappen? Hamilton? A veure, amb el cotxe que té cadascú, Ricobo. Però aviam, vale, amb el cotxe que té cadascú, però ets tu el primer que estàs comparant Verstappen amb el millor cotxe de la graella amb Norris, que porta McLaren, que sí, deu ser el tercer millor cotxe de la graella, però si podem comparar el tercer millor cotxe amb el primer, perquè no ho hem de poder fer amb el segon? Per això dic que qui està millor que Lando Norris? Hamilton. A nivell de... No, jo crec que no. Jo crec que no ho està fent millor Hamilton que Norris aquesta temporada. Jo crec que sí. Jo crec que també Lando Norris el que té aquest any que no tenia l'any passat i l'anterior és constància. I jo crec que Hamilton també ara està en un moment de dubte en el cotxe, que això, vulguis o no, a qualsevol pilot, quan li passa, sempre acaba rendint una mica per sota del seu rendiment real, però jo segueixo creient que és que en qualsevol cap de setmana Hamilton és un valor molt més segur que Lando Norris perquè t'acabi el podi. No només pel tema del cotxe o no, simplement perquè Hamilton, si tingués un inici com el de Checo Pérez que va tenir ahir, no veig a Hamilton posant-se tan nerviós, cometent errades, cometent infraccions per defensar la posició. Jo crec que Hamilton t'ho pot recuperar i inclús acabar en podi igualment. Però és que no estem... És el que em referia. Jo no vull parlar de talent i de qui és més capaç, sinó de què hem vist fins ara, qui ha tret més suc del seu cotxe. A les possibilitats que té, qui ha anat més per sobre de les seves possibilitats. Jo crec que Norris, sens dubte, està al top 3 i potser el segon. Però també perquè compares a Norris amb Ricciardo, i Ricciardo està molt avall. És que, a més, és una altra comparació odiosa, també, sí, i tant. Si tingués els dos McLaren segon i tercer constantment, potser no semblaria que Norris està traient tant del cotxe, sinó que el cotxe realment està bé. Aunque tens a Ricciardo, 13è, va qualificar 14è, no? I en canvi... 13è. Bueno, va sortir 13è.
Norris, que surt de la segona posició, doncs dius, està exprimint molt el cotxe, però sempre és aquesta línia molt fina entre qui està exprimint realment tant del cotxe o és que el company d'equip és o molt dolent o molt bo. És complicat, aquesta comparació. És que t'has de parar a pensar també que Hamilton en tots els grans premis també ha extret el màxim del seu cotxe, excepte en 2 o 3 que ha tingut problemes amb el seu cotxe. Els 2 o 3 que ha tingut problemes amb el seu cotxe ha sigut quan no ha acabat en podi. Però és que de normal... Doncs Lando Norris ha extret el màxim del seu cotxe, excepte 1 o 2 grans premis, que són menys. Barcelona. No sé, tots ha acabat top 5, no? Menys a Barcelona, que va acabar 8è. Sí, exacte. I a Portugal, potser? O no, a Portugal també? No, a Barcelona va acabar 8è i a Portugal va quedar 5è. Ha quedat en tots 5, totes menys a Portugal. A Barcelona, perdó. Almenys a Barcelona 8è hi ha els podis. Bueno, en tot cas, crec que sí que diu molt de l'estat de forma de Norris, que estava cabrejat per cada tercer i no segon. Clar, és que... Després eren com, tranquil, no passa res, i dius, hòstia, això fa un any era impossible. És que no és només acabar tercer i no segon, és que se li va escapar la pole a l'últim revolt. I quina ràbia. Se li va escapar la pole, que ningú se l'esperava, de fet. Jo crec que quan Norris estava fent la seva volta ràpida el dissabte i arriba al segon sector i veiem que la diferència amb Verstappen era mínima, i quan dic mínima són mil·lèsimes, i inclús venia fent rècords de sectors, dèiem... Hosti, espera, que potser tots aquí ja hem celebrat tots els holandesos que estan a la grada ja estan celebrant la pole abans d'hora i aquí tenim el Lando Norris que per mil·lèsimes, repeteixo, no es la va endur al final. Quan vaig veure que el primer sector era lila, vaig dir, bé, això és que vindrà més gent darrere i el milloraran, vull dir, no... Tampoc passa res. I després acaba, el veus a 48 mil·lèsimes de la pole position i dius, val. Molt bé. Per aquest circuit jo crec que s'esqueia molt a McLaren, però possiblement jo crec que li pot caure algun altre, perquè va ser a Bakú també que anava molt ràpid a la Q1, va fer un trompo. Aleshores també es va desconcentrar una mica, però també hi havia un gran premi que ell anava molt ràpid. No a Bakú no, quan va quedar segon, que li van esborrar la volta i va sortir 8è. Quin va Sí, ser? és el que dius. Ostres, on era? No era a Bakú, segur? És que em sona que era a principi de temporada i que després ell va fer podi. Per tant, era el primer podi de la temporada. A Imola. Sí. Imola, ben dit, sí senyora. A Imola també ell venia per fer pole, per tant, potser no va caure allà, potser tampoc cau aquí, però potser cau a la següent. Potser cau a l'Sprint Qualifying de la setmana que ve. No? Ja ho veurem. Sí. Està clar després que no pot competir a cursa amb Red Bull i amb Mercedes, no gaire. Depèn del dia, potser. Amb Red Bull està clar que no, però escolta, algun dissabte esperem a veure si d'aquí fins a final de temporada podem veure alguna pole de Lando Norris. Al costat del gratge ara dèiem, no? El paper de Ricciardo, que està molt desfavorit en comparació de Lando aquesta temporada. Crec que diumenge vam veure millor Ricciardo de la temporada. A mi em va agradar més el de fa 2 curses. El de França. Sí. A mi personalment l'esperit que tenia, com s'estava agafant la cursa, a mi em va agradar personalment més. Però sí que l'he vist molt bé. O sigui, a França va aconseguir 6è, sí, de fet ha aconseguit 6è en 3 ocasions i de fet el que sempre ha passat és que ha aconseguit aquesta 6a posició en cursa i la següent cursa no ho fa tan bé. Després de la... Sí, aquesta irregularitat, sí. Sí, és com... Estem esperant a que arribi Ricciardo i sembla que arriba, però no acaba d'arribar i a vegades no és ni per culpa d'ell realment, però perquè clar, hem vist que aquest any les Q2 estan caríssimes i les Q3 també i a vegades la diferència per entrar o no entrar va per mil·lèsimes també i a vegades s'ha quedat fora de Q3 per aquests detallets i això també el perjudica molt després del diumenge. Però bé, veurem aviam si
si pot acabar una mica bé aquesta primera meitat de la temporada i aviam si en la segona el podem tenir al 100%, perquè jo crec que també pot ser un element clau a l'hora de decidir el Mundial de Constructors en la tercera posició, que hauria de ser per McLaren, la lògica diu això, però vejam. Sí, hauria de ser així, per lògica, McLaren hauria de ser-ho. A més, hem de tenir en compte, ara dèiem, no, que està fallant molt els dissabtes. De fet, Ricciardo tampoc ha destacat tota la seva carrera per ser un gran classificador. O sigui, és molt bon carrerista i és molt bon avançant i guanyant posicions. És la seva especialitat, els avançaments. I de fet, doncs, ho vam veure ahir, i a més, si l'acompanya una bona estratègia, doncs millor que millor. Per tant, bé, a mi em preocupa més els dies que diumenge ha estat desaparegut que no els dissabtes que ha fallat amb quali. I els diumenges que ha desaparegut són bastants, fins ara. Quan va fer bona actuació a França va dir que aquesta era la línia a seguir, creia que havia trobat la tecla, i després torna al primer Gran Premi d'Àustria, a Estíria, i torna a fer un cap de setmana doncs, molt mediocre. Aviam si ara toca la tecla definitivament o va fent alts i baixos aquesta temporada. Sí, és que hi ha poc a dir, jo crec, de Ricciardo, és una pena, però està com tothom esperant a que arrenqui. Sí. No sé fins a quin... És el que deia el Cobo, no? Ell dona ja per fet que Norris acabarà la temporada davant. Acabarà la temporada davant. A mi el que m'agradaria saber si hi ha algun gran premi puntual i encara més, però més difícil, algun tram de temporada en què Ricciardo pugui estar davant. Jo crec que algun gran premi sí, hauria de passar algun gran premi. No sé quan. Mónaco podia ser el que podia passar perfectament i no va passar. Ans al contrari, va ser de les pitjors actuacions de Ricciardo aquesta temporada. No ho sé. No ho sé. Acabarem veient, no ho sé. Tanquem carpeta McLaren i anem a la carpeta vermella, la de Ferrari, en un gran premi doncs, en què va passar bastant el mateix que la setmana passada. El Gran Premi d'Estíria. En aquest Gran Premi d'Àustria, Ferrari torna a fer una mala quali el dissabte, torna a fer una bona cursa el diumenge, amb bona estratègia, especialment amb Sainz, cosa molt inusual dels de Maranello. Bé, una mica en la seva tònica d'aquestes darreres curses de Ferrari, fent mala feina el dissabte. Bé, de fet no, perquè va venir de fer 2 poles consecutives de formes inexplicables, no? Però sí, això, no? De Ferrari doncs, fent bona feina els diumenges, i sembla que han trobat una miqueta aquesta tecla de la degradació, que era el que més les preocupava. Sí, estava llegint també algun comentari que ens han deixat a Twitch. La Nova Dieva ens apunta que Ricciardo és com un tren de Rodalies, que sembla que arriba però sempre va tard, i el Gerard ens apunta que Norris sempre fa millor primera part del campionat que la segona meitat. Tradicionalment sempre ha sigut així. Veurem aviam si pot mantenir la constància en aquesta segona meitat de la temporada. Però tornant al que dèiem de Ferrari, sí, es repeteix un altre cop la tendència del cap de setmana anterior, que dissabte molt malament. Bé, no diria que dissabte molt malament, jo crec que altres cotxes, altres rivals van rendir millor en dissabte, i aquests rivals després es van desinflar el diumenge. Alfa Tauri, sense anar més lluny. Pot passar, també. Pot passar. Per això, van aprofitar molt bé l'estratègia des de la part del darrere. I... Un moment, per ser conscients d'Alfa Tauri, el que està passant enguany, Gasly, estem d'acord que ens sembla un pilot d'aquesta temporada, que dèiem abans, dintre de les possibilitats i rendiment tota la pesca, un pilot top 5, top 6 aquesta temporada? Estem bastant d'acord, no? Sí. Un dels millors pilots de l'any. És novè al Mundial de pilots, és novè, i té per davant Ricciardo, per exemple. I que no tenim aquesta sensació? No. Però perquè no la... El problema és que amb Gasly la caga amb l'estratègia. Ricciardo la caga sol. Vull dir, perquè siguem conscients de la bona feina que fa Gasly, o tant Tsunoda els dissabtes, perquè Tsunoda el que és l'expert en liar-la els dissabtes, però amb la bona feina que fa Alfa Tauri els dissabtes, i diumenge, sigui per estratègia o ja per propi rendiment del cotxe, doncs acaben caient moltes posicions. Jo crec que el problema que té Alfa Tauri és aquest, que
és com Ricciardo però en escuderia, en equip, que sembla que arriba però no arriba. I tenen bon ritme realment, els dissabtes classifiquen bé, però no els hi senta bé, no sabem què passa, no sabem si és un cotxe només de dissabte, sembla ser-ho, perquè Gasly sempre acostuma a posar el cotxe a Q3 o posicions properes a Q3, però tenen per davant altres cotxes que amb ritme de cursa ho fan molt millor que ells, és a dir, Ferrari té molt bon ritme de cursa en certs circuits, McLaren sempre està per davant, Aston Martin sempre pot tenir algun cap de setmana que rendeixin molt bé, tot i que en aquest tampoc ho han fet massa bé, però ja són molts cotxes. Dissabte millor fer bona quali. Clar, dissabte millor que diumenge, i quan tens aquests cotxes que es classifiquen molt bé, veus que Ferrari no ha entrat a Q3 i penses, ostres, que malament Ferrari, però clar, Ferrari després en cursa tindrà molt bon ritme, és a dir, s'ha beneficiat d'això l'escuderia italiana. També Stroll Ocon va abandonar la primera volta, això ja treu un rival de sobre. Cap de setmana molt positiu per Ferrari. Sí, l'única mala cursa, crec jo, o la més significativa de Ferrari és la de França. Sí que és un autèntic despropòsit a nivell estratègic, a nivell de degradació, a nivell de falta de ritme. Però per la resta no estan sent males curses de Ferrari enguany comparat amb el que aconsegueixen dissabte. Sí, jo no, la vaig veure molt bé, de fet, aquesta cursa de Ferrari. Leclerc que hauria quedat molt més endavant si no arribés a per Pérez, com hem dit. M'agrada molt també el canvi que van fer amb Sainz. Pensava que no ho farien. De fet, dubtava, quan estàvem escoltant la retransmissió per la tele, els comentaristes estaven segurs que ho canviarien, jo no ho veia clar, que Leclerc és el golden boy de Ferrari, però sí, el van canviar i jo crec que va ser, evidentment, el moviment correcte i molt sorpresa, sobretot amb com havien gestionat la relació Leclerc-Vettel els anys passats. Ara sembla que va estar intentant portar-ho de manera més equilibrada. Ara també m'han sorprès. Tenim un comentari una mica enigmàtic al Twitch del Nova Deva que diu que aquesta vegada crec que la van encertar, almenys els va sortir bé, però han de fer un passet més i semblarà que estan a prop de punts suspensius. No sé exactament a prop d'aquí, però bé, no sé. Jo crec que Ferrari és això, Ferrari està en bona tendència i escolta, han de lluitar per aquesta zona mitja que està molt apassionant. Recordem, George Russell va estar a punt de puntuar amb un Williams, va entrar a Q3 i tot i que va ser dolorós que no pogués sumar el seu primer punt amb Williams, jo crec que això ja demostra que escolta, que ningú es pot relaxar, des del cinquè cap enrere ningú es pot relaxar perquè està tot molt ajustat. Sí, estic absolutament desesperat i devastat de que no hi ha manera que arribi aquest puntet. No hi ha manera. És que a part el van adelantar a la tercera, o sigui, quan faltaven 2 o 3 voltes, i per Alonso, que dius, per favor, tens 84.000 punts. Déjale. Sí. Per favor. Sí, el mateix Fernando, quan va acabar la cursa, ja va dir que, ostres, molt bé aquesta desena posició, m'hagués agradat avançar qualsevol pilot excepte George Russell en aquell moment. No hi ha manera. Quan no és un problema amb el cotxe és que se la fot sol darrere el safety car i quan no que l'avancen a 3 voltes. Ostres, és que bueno, si ens desespera a nosaltres des de fora, no, que tenim totes les ganes del món de que George Russell porti el Williams als punts, no sé com deu estar ell, però... Jo crec que pot estar orgullós. Quin cap de setmana i quin dissabte passant a Q3 enmitjos. Vull dir, és que no... És inexplicable. Jo crec que pot estar orgullós del que està aconseguint amb Williams. Sí que la seva ambició sempre el voldrà fer anar cap endavant i aconseguir punts per Williams. És que, escolta, si no els aconsegueix aquest any no passa res perquè té un futur brillant per endavant, ell ho sap i si segueix així, doncs escolta, no té res a perdre realment. Cada vegada va més i el veurem sempre més sovint de Q3 que no pas de Q1, per sort. És que quan pensem en Williams ja pensem en Russell, però pensem que al costat té Nicolas Latifi, que Latifi no és qualsevol Mindundi. Latifi va ser subcampió o tercer classificat, no recordo, d'un Mundial de Fórmula 2. Vull dir, no és cap tonteria, no és cap mal pilot.
i veus a Russell cada setmana a la Q2 solventment, perquè recordem que ha fet totes les Q2 del Mundial i ara per fi s'ha posat en Q3 i a punt de puntuar, però clar, la Latifi doncs, veus com de lluny està i encara tens més consciència de la dimensió que està agafant George Russell. Cal dir, però, vull dir, a mi m'agrada molt George Russell, però va sortir fatal. Per variar. Per variar, exacte. Home, si has d'esperar els dissabtes... Si la seva especialitat és dissabte, la seva antiespecialitat és sortir bé els diumenges. Sense cap mena de dubte. Sempre. Correcte. Sí. Mercedes va sortir superbé, Shakir. Pues que repita. No, sí, la lògica és innegable. És a dir, que li doni un Mercedes i segur que ja no haurà de patir per això. I sí, aviam, el seu d'hora pendent potser és això, no? Potser és els diumenges, potser és fer bones sortides, però bé, jo també ho trobo molt reconfortant que es trobés en una lluita 1 contra un doble campió del món i durant més de 2-3 voltes ser capaç d'aguantar el tipus, no cometre cap errada tonta i lluitar-ho fins al final. Jo crec que també mostra una mica el seu caràcter i la seva aptitud en aquest sentit. Una lluita molt maca, Sí. més. També. Deixava... Que no va passar potser en les primeres voltes, amb Norris, Pérez, Leclerc. Russell sempre deixava espai, al mínim, just i necessari. Alonso es respectava molt, que és el que els dos van comentar després de les entrevistes, que Russell, per exemple, que li feia mal haver perdut la posició, però que la lluita li havia agradat com havia estat, que havia estat molt neta i que, per tant, bueno, és el que hi ha. Va ser com, per tens raó. Tens la raó. Ara, fa un moment, no, Diana, deies Shakir l'any passat va sortir bé en Mercedes, George Russell. Bé, doncs Mercedes, George Russell, Lewis Hamilton està animant el mercat d'enguany, de moment, almenys com a mínim aquesta setmana. Mercedes, que recordem, just abans del Gran Premi d'Àustria va anunciar la renovació de Lewis Hamilton fins al 2023, per tant, 2 temporades més. Bé, primer aquest calaix, l'obrim aquest i després comentem el de George Russell. De moment, Hamilton que renova per 2 anys. Esperat, crec que no havíem sentit rumors de que hagués de renovar immediatament. Recordem que l'any passat va renovar, de fet per aquesta temporada va renovar a molt poc de començar els tests de pretemporada. Hamilton ja ha dit que que per enguany ha volgut, va aprendre dels errors de l'any passat, de tenir el cap ple durant les vacances, que no volia que continués així, que ell té ganes de continuar. Escolta, fem-ho ràpid, 2 anyets i a competir i a centrar-nos al Mundial. Crec que és una decisió més que correcta d'avançar tant la renovació per poder-se centrar en el Mundial i trobo completament lògic que Hamilton segueixi 2 anys més perquè és un animal competitiu i si pot trencar més rècords els trencarà i és completament una bona notícia completament per la Fórmula 1 si Mercedes no és tan dominant com els últims anys. Jo diria que rebo aquesta notícia de forma inesperada per això que comentaves, que l'any passat es va allargar tant la seva renovació que semblava que no arribaria i al final ara ha arribat a mitja temporada. Ho rebo amb molta positivitat perquè em denota les ganes, crec jo, de que té Hamilton de si ha de retirar-se que sigui guanyant. I si potser aquest any no està clar si guanyarà o no, com a mínim intentar-ho al següent i si no intentar-ho al següent del següent. És a dir, aconseguir el que no va aconseguir Schumacher, que és retirar-se al més alt, guanyar el seu últim Mundial. Jo crec que molt bona notícia per la Fórmula 1, molt bona notícia per Mercedes, perquè evidentment un 7 vegades campió del món al teu equip per afrontar aquesta nova era de la Fórmula 1 és probablement una garantia d'èxits, si més no a curt termini, i per tant veurem com es desenvolupa tot el mercat de fitxatges tota aquesta silly season, que de moment ja s'està movent per l'esfera alta, diguem, dels equips de la Fórmula 1. Sí, recordem, enguany també ha sigut molt, enguany em refereixo de la temporada passada per aquesta, molt excepcional perquè estranyament ha coincidit que molts equips havien de renovar contractes o fitxar nous pilots. I enguany, de cada any que ve hi ha molta gent que té el seient assegurat. Per tant, no haurem de veure tants moviments. Recordem que, per exemple, McLaren té els seients assegurats, Ferrari té els seients assegurats,
Alpine té els seients assegurats, Aston Martin en té un, què més em queda? Alfa Tauri en té un, o sigui, els té tots dos al principi. Per tant, com a molt veurem canvis a Alfa Romeo, a Williams i no sé si Haas. Vaja, no haurem de veure massa canvis l'any que ve. Tinc un gran referent i un mal referent. No, espero que si hi ha alonsistes no em matin. El meu gran referent, diguéssim, és Guardiola, que va saber marxar al moment que tocava. I se'n va anar, com estàveu comentant, el Cobo per tot lo alto. I el mal referent és amb tot el meu carinyo, però és Alonso, que quan va guanyar, encara ho va acabar arrossegant, o sigui, va guanyar amb Renault els 2 mundials, després va passar el que va passar a McLaren, i després va estar allà com cada cop pitjor, va tenir la sortida dolenta amb McLaren Honda, que fa pena veure un doble campió del món marxar així, i ara, de fet, si tornes una miqueta per intentar netejar això. Per tant, a mi em fa por, o sigui, jo celebro molt que Hamilton es quedi, però em fa por que si no guanya i cada cop va pitjor passi com amb Alonso, que segurament no perquè Hamilton ha trencat tots els rècords. Però bueno, en aquest marc crec que és important també saber quan retirar-se, perquè si no, o amb Schumacher mateix, que també quan va tornar una miqueta va fer un podi i ja està. Sí. Ara anava a preguntar-vos això. Creieu que és l'últim contracte de Hamilton? Jo crec que sí. Té tota la pinta. Dependentment si aconsegueix guanyar o no guanyar, Jo crec que sí. Jo també ho penso. Sí, té tota la pinta, realment. Que es plantarà el 2023 amb 40 anys, gairebé, crec. Sí, que, bueno. Els cotxes, Sí, no, i a més és super interessant per Mercedes que pugui liderar el canvi de reglament. Crec que per Mercedes és més enllà de nivell de màrqueting, a nivell de marca i tota la pesca, és la gran notícia per Mercedes aquesta, sens dubte. L'altra gran notícia per Mercedes serà la renovació de Valtteri Bottas o serà el fitxatge de George Russell? Perquè avui, bé, de fet ahir, per ser justos, ahir a Carlos Miquel de la cadena COPE va anunciar que Russell ja havia firmat per Mercedes. Avui TV3 ha dit que, segons també les seves fonts, Russell ja ha firmat per Mercedes. Per tant, segons TV3 i la cadena COPE, sembla que això està fet, que George Russell serà pilot de Mercedes a partir de la temporada vinent. Ara bé, a nivell mundial, diguéssim que ningú s'ha fet eco d'aquesta notícia. Hem estat revisant durant tot el dia les xarxes de Sky Sports, mitjans de, per exemple, la RAI, etc. No hem vist que ningú es fes eco d'això. Quina validesa li hem de donar? Ens hem de creure que George Russell ja ha firmat per Mercedes la temporada vinent? Jo crec que sí, aviam, més que sí, jo crec que és un secret a veus, que és l'aposta, i jo crec que el fet de que tothom encara no ho hagi confirmat és per molta prudència, perquè la gent volia saber el futur de Hamilton. Jo crec que precisament la notícia de la renovació de Hamilton pot acabar sent la metxa. Catalitzador. No? Sí, exacte, el catalitzador d'aquestes fitxes de dominó que aniran caient i s'aniran ja descobrint les cartes de cara a l'any vinent. Ja mateix, és que estem al juliol i normalment la Silly Season comença ja i s'acaba al setembre i ja tenim bastants jocs assegurats, així que no durarà molt aquest any. Hi ha molt poques incògnites que siguin d'interès i una d'elles és la de Mercedes. I apuntava abans, no recordo qui ho ha apuntat també pel xat de Twitch, que clar, és tancar una mica aquesta incògnita, aquest misteri a Mercedes és bo també per si volen optar al Mundial aquest any. Deixem-nos de tonteries, deixem això tancat, centrem-nos en el Mundial i en definitiva, sí, anunciem tot això, anunciem l'any vinent, però ho anunciem com abans millor i així com a mínim podem tenir alguna opció de centrar-nos 100% en el que toca, que és intentar remuntar aquest Mundial amb Red Bull. Fa un parell de setmanes que diuen que per Silverstone, com que és el gran premi també de George Russell, seguien. I de fet a Ziggo Sports, que és la cadena holandesa, li van preguntar directament i Russell va riure i va dir deixa'm aquí, i se'n va anar. És que penso que és evident, igual que el diumenge després de la cursa va haver aquell moment entre George Russell i Toto Wolff davant de les càmeres. Va ser com, a veure, possiblement
o sigui, 100% buscat, jo crec, però bueno, que jo crec que s'estan És el seu agent, eh? És el seu agent, també. Ja, però Recordem-ho. Però... demà... És Sí, que sí, tot... sí. Que ens ho estem Vol dir fent a molt, vol dir sobre, molt. que ens ho estem fent a sobre, que ja ens morim de ganes, no fa falta amagar-ho. Home, jo quan avui he vist l'Esport 3, estava al carrer i he fet un crit, que jo ho veia allà baix confirmadíssim, i de sobte veig que ningú se'n fa ressò i dic, però què està passant? Per què ningú ho està publicant? No sé, Sky Sports digueu alguna cosa, però no sé, no diuen res. Jo crec que TV3, diguéssim que tinc bastant clar quin pot ser el contacte que ha pogut, diguéssim, confirmar aquesta firma, però és que em sorprèn molt, sincerament. És a dir, amb tot el respecte del món per la Copa i per TV3, són dos mitjans que no tenen els drets de la Fórmula 1. Mitjans que tampoc fan una cobertura 100% regular, no emeten els grans premis. M'estranya molt que una exclusiva d'aquest tamany, d'aquesta mida, no la dongui ningú més avui. No la dongui cap altre gran mitjà que cobreixi el Mundial. Jo crec A mi o sigui, i si s'acaba confirmant, xapó per la Copa i xapó per TV3, Ostres, m'ha deixat bastant impactat que ningú més se'n fes ressò. No sé per què. Però és No sé per què. el que dèiem, és a dir, els rumors aquest, la rumorologia de Russell a Mercedes ja ve des de l'any vinent, des de l'any vinent, no, perdó, des de l'any passat, i es deia això també el que apuntava estudiant, que el Gran Premi de Gran Bretanya podia ser un escenari on Mercedes podria anunciar oficialment què faria de cara a l'any vinent. Portem molt temps dient amb aquests queden dues rumors, setmanes, no? Queden 2 setmanes, és a dir... Sí, però vull dir, portem molt temps amb aquests rumors i ara diguéssim que per fi algú s'ha atrevit a tirar-se a la piscina, a afirmar-ho i dir segons les nostres fonts. És a dir, que no estem parlant de no, sembla que Russell ho té fet, sembla que Russell és imminent, no. Russell ha afirmat, vull dir, avui s'ha dit això, Dit. Sí. És un pas important. Aquest. P3 literalment ha dit Russell ha deixat sense volant a Bottas. I jo dic, ostres, aquesta afirmació taxativa aquí... Com això després no sigui veritat, que segurament, que jo estic plenament convençuda que és així. Clar, han d'estar molt segurs de que el que estan dient és cert, perquè és que si no és una gran mentira. Però no, jo ho veig claríssim. És que s'ha de tenir en compte un altre factor, que crec que ja ho havia comentat en un programa anterior. És la primera vegada que Mercedes, si fa aquest moviment, s'haurà d'enfrontar a deixar anar un pilot. Perquè fins ara l'únic pilot que havia sortit de Mercedes, els dos únics pilots que havien sortit de Mercedes, era perquè s'havien retirat, Michael Schumacher i Nico Rosberg. Ningú altre pilot s'havia retirat i aquí estem parlant directament d'una substitució. Veurem a veure com ho gestiona Mercedes, no només per, sí, prendre la decisió, però com gestionar els tempos de comunicar-ho. Per tant, jo crec que tothom està una mica a l'expectativa de veure com ho fan. Sí. I ja per acabar amb el tema Russell, crec que el gran valedor de TV3 que hagi tret l'exclusiva, diguéssim, juntament amb la COPE, és tenir en compte qui és el personal trainer de George Russell. Crec que és evident, és un noi català i el vam tenir aquí al Vèrtex la temporada passada, que és l'Eix Casanovas. No sé res de si ha sigut ell qui ho ha pogut confirmar o no, però em sembla molt lògic qui pot ser la persona que hagi confirmat en cas que TV3 hagi preguntat pel tema. Vull dir, és que poques persones més properes a Russell se m'acudeixen i poques persones més a l'abast de TV3 m'acudeixen també per poder confirmar això. Bé, després, en algun altre dia, si tornem a tenir el Francesc Latorre aquí, ja li preguntarem, Però bé, a mi em sembla que és fàcil de lligar, no? Plegat, però bé. Que del tema Bottas, bueno, molt ràpid, però si jo fos Bottas, jo dic que em retiro. Què faràs? Anar-te'n a Williams? No. Et dius que et retires, quedes com un senyor, tothom sap que és mentida però no passa res. Per això, jo crec que encara té potencial per donar a la Fórmula 1. No sé si... No crec que tingui gaire més lloc que Williams, sincerament, perquè veiem com està el panorama, però jo crec, o sigui, Bottas ha tingut un animal al costat com és Hamilton. Bottas al final no ha deixat de tenir un paper millor que el de Gasly o Albon a Red Bull, al costat de Verstappen, però un paper molt desgastant de veure que no pot superar el teu company d'equip, però jo crec que Bottas té encara fusta per acabar de demostrar, evidentment. Però bé,
això ja ho veurem quan es confirmi si realment acaba passant això, que si George Russell acaba pujant a Mercedes. Diana, Jordi, aquest cap de setmana, per anar acabant la tertúlia, hem tingut Fórmula 3 i Women Series. A la Fórmula 3, no sé si l'heu seguit massa o no, però hem tingut tres curses amb molta qualitat, amb un gran triomfador aquest de setmana i que ja es perfila amb molta força per guanyar el Mundial, que és el noruec Dennis Hauger, que va fer primer, tercer i segon, que recordem que amb tot el sistema de grelles inverses i tota la pesca, fer 3 podis en un cap de setmana és una autèntica barbaritat. I vam veure cosetes d'altres pilots com Vesti, que de fer segon i va guanyar una de les curses. I tot i així vam veure, per exemple, un Arthur Leclerc que, de moment, només ha puntuat en 2 curses. De les 9 que porta la Fórmula 3, només en 2, que és una victòria i un 6è lloc. Té el do sempre amb quali de liar-la i sortir molt enrere, després té el do encara més bo de remuntar molt, però és una mica cabra boja. És una mica cabra boja, encara ha de polir saber quan pot avançar, quan és millor esperar, i l'altre dia ho vam veure. Va arriscar una mica massa i va acabar doncs, amb la seva cursa. Per mi són aquests 3 noms destacats del cap de setmana, sobretot el de Hauger, que es perfila per endur-se el campionat amb solvència. És que porta 5 podis consecutius, Sí, Hauger sens dubte és el gran favorit de cara a aquest Mundial de Fórmula 3 perquè ja treu més de 40 punts al seu primer perseguidor, que és el mateix Vesti, i la gran decepció aquest any sí, és Arthur Leclerc, perquè és un pilot amb flashos però que tampoc és constant i de fet va estar a punt de... Sí, potser l'accident no és 100% culpa seva, però molt perillós i realment necessita polir bastantes coses si vol optar a títols. Sí, però a la primera cursa va tenir un problema amb el DRS, no? Que el va tenir sempre obert tota l'estona i va haver d'abandonar. Sí, per això que és el que dèiem, que té un do per liar-les a les qualis i a la primera cursa també. I es condicionava la resta del cap de setmana i després va contrapeu. Sí. Interessant també dir que la segona de les curses la va guanyar David Schumacher, fill de Ralf Schumacher, per tant, cosí d'amic i nebot de Michael, per veure com són les coses a la Fórmula 3, que és el 14è classificat del campionat, David Schumacher. L'única cursa que ha puntuat és aquesta victòria del Red Bull Ring. Per ser conscients de, com sempre, com és la Fórmula 3, que en qualsevol moment del cap de setmana et pot passar el més inesperat. Sí, però costa... Bueno, crec que ja ho comentat la setmana passada o l'altra, però costa una mica de seguir. Almenys com la tenen aquest any, perquè hi ha una cursa ara, després fins a 3 mesos no hi ha cap altra. No l'estic seguint gaire per aquest motiu, perquè ja no sé... M'està costant. Costa, sí. El que sí que també hem seguit aquesta setmana, aquest cap de setmana, són les Women Series. Victòria per Chadwick, que després d'un primer cap de setmana bastant amagada, bastant perduda, doncs va demostrar qui realment és, i si mirem el paper de la catalana, de la Ben García, va tenir un cap de setmana bastant més discret que el passat. Sortia desena, va acabar novena, no va fer aquell recital d'avançaments que ens va oferir en la primera cursa, però bé, va tornar a estar a la part mitja alta de la graella, i sí que vam veure més cosetes que al principi, el primer cap de setmana de la temporada es van quedar més a mitges, tant de Nerea Martí com Marta García, les dues valencianes. Sí, la Belén va tenir un problema al cotxe, va dir al volant. Crec que no podia agafar bé les curves a dretes, que són la majoria. Exacte. Sí. Totes menys 2. Exacte. Sí. Tot mal. Però jo la vaig veure més sòlida. Tot i això, o sigui, sí que a la primera cursa, tot i que ho va fer molt bé, també es va comentar que després de la sortida de pista estava molt descentrada i en canvi aquesta cursa jo l'he vist molt més sòlida. Nerea Martí, espectacular. Marta García, per mi no tant... A veure, se li va calar el cotxe a la sortida. Però bueno, pot passar. De les tres, Nerea. Sí, de fet jo crec que el resultat d'aquest Gran Premi s'ajusta molt més a les expectatives del que teníem abans
de començar la temporada, amb Jamie Chadwick al davant, Kimi Lainen fent una bona actuació, el primer Gran Premi va estar molt, molt erràtica també, i esperàvem més de gent així, de Chadwick, de Kimi Lainen, de Sarah Moore. En definitiva, jo crec que la tònica hauria de ser aquesta, i aviam si en aquest sentit podem tenir la Belén de forma regular als punts i aproximant-se al podi. Jo crec que seria molt bona notícia que la tinguéssim lluitant sempre per aquestes posicions de top 5 o així, i veurem. D'aquí 2 setmanes tornem a tenir cursa a Silverstone també, així que vegem com anirà. El que tinc moltes ganes de veure és Sidorkova. 8 anyets i està demostrant que té molt futur. És de les que, si evoluciona bé, és de les que, si les W Series és el paper que han de complir i acaben complint, és de les que pot fer el salt perfectament si acaba evolucionant bé a la Fórmula 3, Fórmula 2. Crec que és on ha d'estar aquí l'any que ve o d'aquí un parell d'anys. Ja sabeu que jo tinc una mica de problema amb això de les Women Series, però... Que dèiem, no?, que si ha de ser un campionat que sigui un mitjà i no un objectiu final, doncs per això... No ho veig, perquè de moment ja els resums de les Women Series ja van a part de la pàgina de la Fórmula 1, jo crec que s'està considerant com a categoria pròpia. Jo l'estic seguint perquè, evidentment, els hi vull donar suport, no crec que serveixi per... Com a molt donaran el salt una o dues. Per tant, és una barrera més. És a dir, ara ja no només has de ser excel·lent pilot, sinó que has de guanyar un altre... En fi. Però, bueno, de moment intentem no posar pals a les pedres abans d'hora. Esperem que de veritat funcioni i que més dones puguin entrar a la Fórmula 1. I tant, que sigui així aquestes W Series. Tanquem la tertúlia d'avui, després d'una horeta i 10 minuts de programa, i el rematarem, com és habitual, amb el quiz del Jordi Cobo. Diana, avui t'hi sotmetràs per primer cop, no com a convidada, però com a col·laboradora del Vèrtex. Tinc una mica de por, és a dir, però no està el Rubén, aleshores estic més tranquil·la. Qui us ha dit que hi ha quiz avui? Ja. Que no? No us parlo mai la vida. Aviam, anem-hi. Ho he comentat abans, és el primer gran xelem que ha fet Max Verstappen al llarg de la seva trajectòria esportiva. Ha guanyat curses i curses, algunes de forma dominant i tal, però mai havia aconseguit aquest registre tan exclusiu. Hi ha molts pocs pilots en la història de la Fórmula 1 que no són poc més d'una vintena que ho hagin aconseguit. Biel, jo vull que em diguis quin és el pilot que en tota la història de la Fórmula 1 ha aconseguit més grans xelems. Vols que et doni opcions? Sí. Quants grans xelems són? Quants grans xelems són? Sí. Són 8. Ostres, doncs no són gaires. Home, són bastants. Tenint en compte que és una fita que se li podria dir bastant remarcable. Tenir-ne 8. Sí, però tenim 2 campions que són 7 cops campions del món. O sigui, estem parlant ara mateix de Verstappen, que just té 12 o 13 victòries, crec. Estem parlant de gent que en té 90 i pico, estem parlant de gent que en té 91, estem parlant de gent que té 60 i pico. Ja t'acabo t'estic veient. No. Dóna'm opcions, Jordi Cobo. Et donaré 4 opcions. Ayrton Senna, Michael Schumacher, Lewis Hamilton o Jim Clark. Veus? O sigui... Això fa per enganyar, Jo diré... Michael Schumacher. La resposta és incorrecta. Diana, te la vols jugar? Sí, i tant. Hamilton. La resposta és incorrectíssima.
Lewis Hamilton Ha anat- és el segon pilot que n'ha aconseguit més i el que n'ha aconseguit més és Jim Clark. Clark? Mira, és que era el O, veus? Sí. O. De fet, us els havia ordenat de menys a més. Ayrton Senna n'ha aconseguit 4, Schumacher 5, Hamilton 6 i Jim Clark 8. La gran majoria d'ells quan va aconseguir els seus 2 mundials, el 63 i el 65, confirmant-lo com el que en aquells moments era el millor pilot de tots els temps. Abans de Jim Clark es parlava molt de Fangio i dels 5 mundials, però ningú havia sigut tan espectacular com ell. I sí, Jim Clark segueix mantenint aquest rècord. Lewis Hamilton és el que ja està més a prop, amb 6, però bé, rècord històric que s'allarga des de fa més de 50 anys ja. Per tant, aviam, ara posem-nos seriosos, perquè... Diana, jo et donaré 4 noms de 4 campions del món de la Fórmula 1 i tu m'hauràs de dir quin d'aquests no ha aconseguit mai, quan dic mai vol dir ni un, és a dir, 0, Grand Chelem, d'acord? El primer és Alain Prost, el segon és Nico Rosberg, el tercer és Fernando Alonso i el quart és Niki Lauda. Ara, jo que us mirava, ara puc fer com el Biel i reflexionar en veu alta, perquè surtin dades i jo fer veure que en sé moltes coses, però no tinc idea. En plan, no és aquest perquè tal, i ja te l'ha colat de que sap alguna altra cosa. No sé, és que no... A veure... Jo crec, clar, quan Rosberg va guanyar, tenia una gran competició amb Hamilton, per tant, dubto que pugui guanyar un Gran Chelem. Per tant, el meu jo de 8 anys enganxat a la Fórmula 1 per primera vegada diu Alonso. Ah, no, clar, no, al revés. Al revés, has dit el que no? Pues Rosberg. Dius Rosberg i la resposta és... incorrecta. Alonso. Biel, te la vols jugar tu? Diria que Alonso sí que en té. I llavors, clar, estem parlant de Prost que té 4 mundials i Lauda 3. Seria bastant sorprenent que cap dels dos en tingués cap. Però jo diria que Alonso sí que en té. Per tant, diré Alain Prost. Espera, Cobo, abans de dir si és veritat o no. Has vist com el Biel fa el que he dit, no? Aquest té 3 mundials i aquest en té 4, però... Ja t'ha colat alguna cosa. Anna, Després la cago. De totes Després la cago formes, com ara, segurament. em sembla divertit que hagi anat per l'opció del tio que té més mundials d'aquesta llista que he donat i em sembla molt divertit perquè també és la resposta correcta. Alain Prost no ha aconseguit mai un Gran Chelem. Va tenir 4 mundials, però 0 Gran Chelems o Grand Slams, com li vulgueu dir. Els altres sí que l'havien aconseguit. De fet, Nico Rosberg, que era el que més n'havia aconseguit d'aquests, n'havia aconseguit 2, un al Gran Premi de Rússia i l'altre al Gran Premi d'Europa del 2016, i Fernando Alonso en va aconseguir un al Gran Premi de Singapur del 2010 i Niki Lauda un al Gran Premi de Bèlgica del 76. Així que Alain Prost era la resposta correcta, avui només n'hem encertat una, no passa res, tornarem la setmana vinent per fallar-la encara més. Alain Prost tampoc sé... no era tampoc un gran classificador, Alain Prost. Vull dir, té unes quantes polis, en té 33, però clar, compares amb les 100 de Hamilton, les 68 de Schumacher... Ara ho acabo d'obrir per comprovar. No, vull dir que... Es competeix amb un animal de la seva època com és Ayrton Senna, els dissabtes. Exacte, per això. No passa res, per tot lo alto, o sigui, per tot lo alto, raonant malament. Però raonant, és com quan a l'examen et demanen raona la resposta, dius, bueno, anem a fotre aquí la parrafada i a veure què surt. Però bueno, jo ho he intentat. Diana, què tal t'ho has passat? Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs esperem que així sigui... Molt bé. Molt bé. Esperem que així sigui cada setmana. Jordi Cobo, a dormir, no? Que és tard. Sí, a dormir que és tard i aquesta setmana no tenim Fórmula 1, la tindrem d'aquí 2 setmanes a Silverstone amb el Gran Premi de la Gran Bretanya. Serà un gran premi molt especial perquè esperem que es solucionin alguns rumors, perquè esperem confirmar o no confirmar si realment Red Bull és el
cotxe i pilot imbatible d'aquest any, i perquè serà el primer gran premi on teòricament tindrem un 100% de capacitat a les graderies del mític traçat anglès britànic. Moltes gràcies, Biel, moltes gràcies, Diana, moltes gràcies a la gent que ens ha seguit en directe i als que ens esteu escoltant a través de l'Spotify, l'Ivox o ens estigueu mirant a YouTube o Twitch. Així que ho deixem aquí. Fins la setmana vinent. Que vagi tot molt bé. Adéu. Adéu, bona nit.